Vai una spostata del buono che si fa, Pedro. Stiamo molto contenti del festival tu per la fegatina. I tu? I tu te l'ho inflat? Al voyar dels programes ha entrat P de tots tipus, de tots els tamanys i de totes les castes. He passat amb vostè, estic aprenent moltes coses. Gràcies per ajudar-me a fer aquesta salseta, perquè aquesta salseta s'ha de fer amb carinyo. Jo la faig amb carinyo. Això ha de ser el que fa nervir-se d'una altra manera el bullit, però t'enteraràs que amb aquesta salseta... Jo la faig amb carinyo, el que passa és que no tinc massa idea. Jo de pescar molt bé. Però te n'estic mostrant, o no? Bueno, sí. I vaig aprenent molt bé, eh? Sí, ja te veig ja. I ara pensa que aquí he duit de que nostre... Això és aigua. No, això és molt bo. Per tu, adéu. Però vol, n'haig de mineràcies. Jo, Pepe. Això és vi, m'haig de vinagre. Això és jerez, que li posen això. Això m'ho ensenya a mo mare. Adio, dadi, dadi. Un poquet de jerez i s'ha de reduir més jerez. Ja ho veuràs. Tot això aclarirem aquesta salsa amb sobrau del peix. I farem una salsa clareta. I posarem damunt el bullit del peix i damunt les patates aquesta salsa. La veritat és que la cuina balear sense peix i sense marisc no seria res. No t'apareix a tu, Joan. Seria que sí. És que tenim una gran varietat a les nostres illes que és fantàstic en el peix que hi ha tan variat. De peix i de tot. Marisc. Per què? El musculat aquest de roca. No, i la llagosta mallorquina és fantàstica. I el cípic i la mà. Saps que en tenim de coses aquí nosaltres?